Més de 300 persones van participar a la marxa de torxes per la independència que es va celebrar dimarts al vespre a Tortosa com a preludi de la diada de l'11 de setembre. Desenes de torxes van tornar a il·luminar el nucli antic de Tortosa sota el lema «Els carrers tornaran a ser nostres, independència». Des de l'organització, el portaveu de la comissió 11 de setembre de les Terres de l'Ebre, Guillem Argelic, celebrava l'increment de participació respecte als últims anys. Hi ha d'haver més gent de la que venia últimament perquè hi ha molt de desànim, hi ha una mica de desorientació, desconcert, etc. I veiem que, bueno, almenys la gent de baix, la gent de base, una mica s'està tornant a ficar les piles i estem molt contents de la rebuda que hi ha hagut de la marxa i molt contents. El portaveu de la comissió 11 de setembre va recordar els inicis de la marxa de torxes. Torxes va començar, era un projecte que va començar ja fa gairebé 20 anys a la Catalunya Central. Era una manera com de recordar durant la nit, la vespre, de lo que va ser l'últim dia on es va mantenir l'esperança de les llibertats del poble català, aquell 11 de setembre del 1714, i era una mica de, bueno, il·luminar, ficar llum en la foscor, una mica solemne, però alhora reivindicatiu i alegre. L'acte va comptar amb la participació dels pares de Guillem Agulló, jove independentista i antifeixista valencià, assassinat fa 31 anys per l'extrema dreta, mentre que Cesc Freixas va ser l'encarregat de llegir el manifest.